Ara els concessionaris BMW es diuen Barcelona Premium. Molt més que un concessionari, amb seus a General Mitre, a la carretera del Prat i aquest, el de la Ronda Litoral. Brutal. Barcelona Premium és la fusió de BMW Barcelona, Ibericar Keldenic i Ibericar Buigas. I tots junts formen l'exposició més gran de cotxes i motos BMW, Mini i BMW i de tota Espanya. A més, un únic equip de professionals us atendran a vosaltres i al vostre BMW de la millor manera des de diferents punts de la ciutat. Concessionaris i tallers oficials totalment connectats i modernitzats per oferir-vos la millor solució i perquè cada dia gaudiu més del plaer de conduir. Si ho voleu saber tot sobre el vostre concessionari BMW Barcelona Premium, entreu a barcelonapremium.bmw.es. Apa! Jo? Que me'n vaig! Ja!